sorteio, dá? La Mireia ha passat de ser una noia que va a l'escola un dia a presentar-se un càsting i ara ser la millor actriu revelació de Joia. La Joana va ser una sorpresa, tot i que és la germana de la Mireia. Va venir fer el càsting i de veritat va ser la que va semblar que era que funcionava bé. Jacob. Jacob, ¿qué me dices? Pero dígame una cosa. Perdona, Joana, ¿llevas algo más de ropa? ¿Puedes intentar ser un poco más dulce? ¿Cuál de los dos era actriz? ¿Cuál era la famosa? Tome, cariñet. És que la Mireia ha tornat. Em quedaré aquí uns dies. Mira, conya, et busques un hotel. Joan, això també és casa meva. Vull dir, és casa d'estapes. I con tu hermana, què tal? Al tercer dia de lectura, vimos que ella no. Joan, parlem, sisplau, parlem! Parla! He estat molt sola a Oslo. És que ets marit a mi, que em queda d'arna. Estàs treballant alguna cosa ara? Estic buscant, però tampoc és tan fàcil. Una cosa hauràs de viure, filla. No sé què fas aquí si no tens a ningú que t'estimi. Planteja't per què ets actriu si et costa tant trobar feina, no és el meu problema. Tu per què vols ser actriu? Per tenir més seguidors a l'Insta. És molt difícil, saps? Mirar la nena que eres. I a la que somiava en ser actriu i dir-li que... Doncs no sé, que potser t'has equivocat.